Bon dia. Moltes empreses, seguint la bona pràctica del confinament, han trobat en el teletreball una molt bona sortida. Una sortida en la qual el que es fa és gaudir de la salut mental de la persona i de la seva salut econòmica també. Què ens trobem? Que no tothom està acostumada i acostumat al teletreball. No tothom ho troba com una solució factible. Per què? Perquè tenim certes diferències individuals i sobretot perquè no tenim hàbit de teletreball. Què vol dir? Hem de treballar des de casa, amb un entorn diferent, unes normes diferents i uns mitjans diferents. Per això sempre cal recordar unes molt bones pràctiques. Esperem que us serveixin. Per anar a treballar estem molt habituades i habituats a desplaçar-nos amb transport públic, amb transport particular. El que passa que durant aquest trasllat sembla que no fem res, però fem molt. Ens estem fent a la idea de que anem a treballar, o estem endreçant idees, o inclús moltes persones estan ja planificant les tasques que faran, perquè quan arribem a la feina ja tenim un cert grau d'activació mental que és molt positiva. Tot això amb el teletreball no ho tenim i podem córrer el perill d'anar del llit a la feina, de la feina al llit. Això no és gens saludable per la nostra salut mental ni per la nostra productivitat. Crea't un hàbit per esmorzar. Mou-te una mica abans de començar o fes alguna activitat mental. Crea't un hàbit que tinguis cada dia i que eviti això que dèiem d'anar del llit a la feina, de la feina al llit. Per tant, esmorza d'una manera determinada, fes algun tipus d'exercici, com dèiem, meditació, però fes alguna cosa entremig de que et despertes i que te'n vas a treballar. Activa't mentalment. Tot i que tenim moltes diferències individuals, és molt important recordar que seguim sent mamífers. Com a mamífers som animals diürns i tenim molta més energia mental als matins. Encara que subjectivament no ens ho sembli, el nostre cervell és més estratègic a primera hora del matí. És molt interessant veure a quina hora ens posem a treballar. Ja t'hi poses ben aviat? Trigues molt? Tens un horari establert? Serà d'important importància aprofitar la llum del dia. I quan t'hi poses, quines tasques acostumes a fer a l'inici? T'has acostumat a triar-les? Saps per què seria important definir quines són les més prioritàries i quines van en segon lloc? Si no ho fem així, realment estarem pendents tota l'estona de què em manca fer, quines coses no em venen gens de gust i així també estarem gastant inútilment la nostra energia. Què en penses d'aquest lloc, amb estris de diferents tipus barrejats? I d'aquest altre, tot va de feina, però mira com estan col·locats els papers. Recomanem una molt bona neteja i ordre en cada moment, a cada tasca al seu espai. D'aquest gran consell el que podem extreure és que el nostre rendiment hi influeix moltíssim l'entorn que tenim, l'entorn físic sobretot. Llavors hi pot influenciar de manera directa, directament no trobem certs materials que necessitem per treballar o tenim constantment interrupcions, o indirectament no estem a gust treballant, per tant la nostra corba de motivació i de rendiment també decaurà molt immediatament. Cada dia, quan acabis, ordena el teu lloc, perquè el dia següent ens el trobem perfecte. Decideix també on treballaràs i tria aquell lloc sempre per fer la feina. No combinis coses massa diferents. Per exemple, el lloc on faig jocs d'ordinador que no sigui el lloc de treballar, sinó que puguis tenir un entorn diferent. Si no tens tant espai a casa, cerca com a mínim que hi hagi una decoració diferent. Per exemple, un hule o que l'ordinador estigui col·locat d'una manera molt diferent. A vegades no tenir clar per on has de començar o tenir el cap, ostres, quantes coses tinc a fer, xucla molta més energia de la que ens pensem. Dedica simplement 5 minuts a decidir, fer un llistat de avui a què em voldria dedicar i prioritzar què faig primer, què faig segon, així de fàcil.
Comença cronològicament per fer un llistat de coses pendents. Posa-li un número de prioritat i la prioritat va en base a quina urgència tinc, quina importància i quan pesada se'm fa la tasca. I comença a fer-les. Així realment no estarem perdent el temps, sinó que estarem gestionant el temps. Mantenim el control. Com ja sabeu, avui dia vivim al segle XXI. Un moment. Ui, que mono! Heu vist això? És preciós! Oh, ui, vaig a posar ara la foto del meu gos també. Un momentet. Què acaba de passar realment? Com podem veure, relacionar-se amb la gent és boníssim, estar informada de tot també, però tot té el seu temps. No deixem que les coses que haurien de ser agradables, boniques i necessàries siguin els nostres lladres del temps. Les xarxes socials, el mòbil, poden ser les nostres aliades o les nostres grans enemigues. Apaga les notificacions del teu mòbil, tant visuals com sonores. Decideix en quin moment consultaràs les teves xarxes socials i tingues a tothom avisat que tens un horari de treball. Fa un moment hem parlat de la importància de la relació amb les persones, però de tenir en cada moment aquestes estones de relació. Per tant, ara et recomanem que estiguis connectada amb la teva gent. Si estàs treballant, tingueu una relació habitual amb les companyes i els companys de feina. Feu reunions de tant en quant. Feu-les amb imatge. La sensació de proximitat és molt més bona. I també tingues els teus moments de sociabilitat, de socialitzar en els teus moments lliures amb gent de la teva família, amistats. Ara s'està posant de moda fer els vermuts online. Mira tu amb carinyo. Fa que tot passi més ràpid i sigui molt més agradable i vivencial. Et recomanem aquest article del País sobre els beneficis de la música. Ja hem fet una especial menció a que començar amb energia és molt important, però saber-la mantenir és igual d'important. Saber-la mantenir és la famosa recàrrega de piles. Com recarregues piles? Si jo, per exemple, us dic no facis cap descans, és el moment de donar-ho tot per la teva família i pel teu país. O us afegeixo, tu vés treballant i quan el teu cos t'ho demani, ja faràs una parada. Oi que no sona gaire bé? Sona com allò que dèiem de al llit a la feina al llit. Per tant, és vital tenir petits microdescansos i descansos més grans. Recorda, ten prohibit dur el teu cos i la ment fins al límit. Posa't un horari de feina, tant d'inici com de final. Fes micropauses per les teves necessitats fisiològiques, beure aigua, donar una volta per l'estança, mirar per la finestra, nodrir-se és molt important. I planifica també les parades més llargues, en les quals pots decidir menjar, pots decidir simplement descansar, o si ho creus necessari, fes canvi de tasques. No és el mateix una tasca monòtona que una tasca més creativa. Això també poden ser microdescansos. Si estàs fent o t'has plantejat fer tota aquesta bona feina que t'estem recomanant, seria una llàstima no aprofitar-la del tot. Per tant, pensa com complir-ho. Una petita ajuda, la matriu d'Eisenhower, per classificar les tasques en base a la seva importància i a la seva urgència. Evita mandrejar al llit. No vagis deixant les coses, perquè cada vegada costaran més. Per tant, posa't l'horari de feina, compleix-lo, posa't alarmes. Decideix també quan has de parar. Has de tenir un horari marcat. I per allò d'estar a casa i ja aniré fent, no, perquè llavors t'esgotaràs i al final no t'implicaràs en la teva feina. Si cal, crea un nou hobby, queda amb alguna persona a alguna hora concreta, posa't una alarma, però decideix aturar-te. Des de la nostra experiència pròpia fent teletreball, des de la psicologia i des del coaching, tot apunta que simplement t'has d'acostumar a aquestes bones pràctiques. Algunes segurament ja les fas, altres potser les has oblidat, alguna altra potser ni hi havies pensat. Genera un hàbit, comença a poc a aplicar certes coses i veuràs com no te n'adonaràs i les tindràs automatitzades.
Des de la Fundació Paco Puerto i jo mateixa, Clara Vergés, de FOC, Formació, Orientació i Coaching, estem desitjant que apliquis totes les bones pràctiques. La nostra feina sempre és vetllar pel teu desenvolupament intel·lectual i personal, des de la formació i els bons consells, pel que ara, tot seguit, et deixem un petit resum de tips de tot això que hem estat parlant. Desitgem t'agradi, ho difonguis i ens diguis què tal t'ha anat. Fins aviat!